Bé, n'estem pendents. Mentrestant, tenim a un gran protagonista al telèfon. El volíem felicitar la setmana passada quan va aconseguir batre el rècord d'ascensió i descens al Mont Cerví, als Alps, al Matterhorn, però tenia competició cap de setmana i, per tant, ho vam deixar per avui. Kilian Jornet, hola, bona tarda. Hola, molt bona tarda. I moltes felicitats, Kilian. Moltes gràcies. No només per la fita de la setmana passada, sinó perquè aquest cap de setmana t'has proclamat, clar, aquí els èxits es van acumulant, campió del món, a veure si dic bé, del campionat del món d'ultrarunning. Em sembla que a falta d'una prova, doncs ja matemàticament t'has assegurat el títol, Kilian. Sí, content per aquest títol, no? Anava una miqueta justet perquè just feia 3 dies que havia fet el Cerví i anava cansat i vaig haver de jugar bastant a tàctica i a les matemàtiques per al títol, però realment satisfet d'això. Va ser una miqueta com un festeig del rècord del Cerví, que potser era l'objectiu més important que m'havia plantejat aquest any. No és la primera vegada que guanyes aquest títol, però em sembla que deies l'altre dia que aquest any entre el Gasper i l'italià i l'Hernando t'ho han posat bastant dur, eh? Sí, aquest any hi ha hagut un nivell molt alt a totes les curses. Han sigut totes, potser aquesta última va ser menys batallada, però fins a aquesta totes, tant amb el Marco Di Gasperi com amb l'Hernando, com altres corredors també que van pujar fort de països del nord, de Noruega, i també japonesos que comencen a venir forts. Doncs hi ha hagut curses batallades, que al final és el que ens agrada. Com deia el Kilian, clar, té doble mèrit el que ha aconseguit aquest cap de setmana, perquè veníem de l'èxit del rècord que vas pulveritzar de l'ascensió i el descens al Mont Cerví, que, esclar, la prova d'aquest cap de setmana va ser en el mateix espai, diguem-ne, no? En el mateix indret. Sí, va ser, la mateixa muntanya, però a l'altra banda. A l'altra banda, la part suïssa. El rècord el vaig fer costat italià i la cursa era suïssa, aleshores va ser canviar una miqueta de cara per veure l'altre versant. Escolta, t'esperaves batre el rècord d'aquesta manera, em sembla que per una mica més de 22 minuts? No, de cap manera. De fet, era el rècord que em feia més por, perquè conec el Bruno Brunot de fa anys. No havíem coincidit mai en competició, però perquè ell va just acabar l'any abans de que jo comencés, però el Bruno, veient els seus temps en competició, sabia que era molt fort, i el Cerví, ell se'l va preparar molt, va estar 3 anys preparant-lo, l'havia pujat més de 30 vegades, i sabent com és la muntanya, que és una muntanya molt tècnica, tenia molta por. I de fet, al matí abans de sortir cap amunt, jo estava acollonit dient, a veure avui la minutada que em caurà. Pensava que fer una primera tentativa i tornar-ho a provar més endavant. I em vaig trobar bé, i al final va ser el mateix Bruno el que aquell matí em va dir faràs 2 hores 52 i la va clavar. Ho va clavar. És una muntanya, com dius, molt tècnica en la part final, perquè és com una mena de... És molt perfecta aquesta muntanya, no? És com no diré un petit K2, però és com una piràmide... No sé, tu m'ho explicaràs millor, que ja has estat. Sí, un Toblerone, exacte. Sí, doncs, la muntanya del Toblerone és el Cerví, aleshores és una muntanya que als últims 1.200 metres és una aresta de roca. No és molt difícil, hi ha passatges de tercer i quart de grau d'escalada, però està molt exposada, no? O sigui, és a dir, si rellisques caus 1.000 metres, aleshores millor no relliscar. El que fa aquesta exposició és que hagis d'anar tota l'estona molt atent de no tenir cap problema, no? I el fet de voler ràpid et fa que hagis de conèixer molt la muntanya per no tenir cap problema. Això ho veurem, no? I això forma part del projecte de Summits of My Life, i això ho veurem tard o d'hora en un documental. Sí, ara s'han vist algunes imatges així per televisió o per pàgines web, però estem editant tot el contingut d'imatges que vam fer a la muntanya. El Set Montans, que és el que ve filmant mi, doncs està començant a editar. Marxem a Rus abans, i això també ho posarem a la pel·lícula, però espero que a finals d'any, cap a desembre, tenir alguna cosa per ensenyar. Ara tens també l'Elbrus, no? Que vaja, és després si no contem el Mont Blanc, o si el contem, però si contem que és Europa, l'Elbrus és el pic més alt d'Europa, no? I també, vaja, a llarg termini, l'aventura més de l'Himalaya, no? Que això també ho estàs preparant amb el Jordi Toses, i que això també ho hauràs d'afrontar en el futur.
Sí, de moment, pensar en l'Elbrus, de moment descansar una miqueta després de totes les curses. Aquesta setmana em prendré un parell de dies entrenant poc i després ja tornaré a entrenar fort. I ja cap a mitjans de setembre marxarem cap a l'Elbrus a veure què tal, que evidentment, encara que el Montblanc moltes vegades s'endú més els mèrits, la muntanya més alta d'Europa és l'Elbrus, no? Són quasi 1.000 metres més que el Montblanc i anirem cap allà, tot i que és una muntanya que tècnicament és molt més fàcil que el Cerví o inclús que el Montblanc. I després ja sí que hem estat preparant o començat a pensar amb el Jordi Tosa, amb el Jordi Colomines, per anar cap a l'Himalaya. Aquest hivern vam estar fent coses per allà i ja més endavant i amb més calma doncs anar-hi anant. Molt bé, Kilian, aquest any suposo que, vaja, no ho sé, faràs a Cavalls al Vent? Doncs no hi podré ser perquè coincideix amb una altra cursa de Copa del Món de 100 quilòmetres als Estats Units i l'hauré de seguir des d'allà, però bueno, tindré una orella posada com va la cursa. És ara el mes de setembre. Molt bé, Kilian, moltíssimes gràcies i moltes felicitats, una abraçada. A vosaltres, una abraçada. No sé si en categoria femenina disputarà la Cavalls al Vent una persona que ja ha guanyat aquesta mítica cursa catalana, la Núria Picas, que, vaja, no sé si li agrada o no l'etiqueta, jo crec que sí, però està considerada la Kilian Jornet femenina. Hola, Núria, bona tarda. Hola, bona tarda. T'agrada l'etiqueta? Ja et va bé? No té res a veure. El Kilian només n'hi ha un i és incomparable, inconfusible i res, no n'hi ha cap com ell. Però salvant les distàncies, Núria, vaja, fas una mica el mateix, no? Bueno, sí, ens agrada la muntanya, ens agrada córrer, ens agrada competir, ens agrada l'escalada i ens uneixen aquestes passions i bé, la veritat és que tenim moltes coses en comú, però ja et dic, el Kilian és incomparable, vaja. El Kilian mai tindrà una cosa que tu ja tens, que ets mare de bessons. Sí. Cosa que encara fa més admirable tot el que fas. Bueno, s'ha de compaginar una mica tot, no? La feina, la família i els entrenaments, però bueno, al final trobem temps per tot i tirem endavant. Núria, què tens entre mans ara? Tu sí que faràs la Cavalls del Vent aquest any? Cavalls del Vent és d'aquí 20 dies, però tinc la ment posada aquest divendres amb l'Ultratrail del Montblanc, que queden 2 dies i de moment doncs, pensar en l'Ultra del Montblanc, que són 166 quilòmetres i és el que em té més preocupada ara. Clar, de moment la Cavalls del Vent encara no la visualitzes, eh? Has de primer visualitzar l'Ultratrail del Montblanc, que és una de les proves més dures, eh? Sí, de fet estem aquí a Chamonix preparant-ho tot per divendres, però bueno, Cavalls del Vent és la cursa de casa, la que em fa més il·lusió i no deixo de pensar-hi tampoc. És el 21 de setembre, si em recupero bé de l'Ultra del Montblanc segur que estaré a Bagà el dia 21. Opcions de victòria al Montblanc? Serà difícil, a veure, jo penso m'acabar perquè és una cursa duríssima. Si acabo, doncs, per mi ja serà tot un èxit. És el primer any que corro, no he fet mai una cursa tan llarga i vaig a provar a veure què passa. Doncs tant de bo veiem a la Núria Picas celebrant un bon resultat al Montblanc amb l'estelada a la mà, que sempre l'acompanya la Núria. Doncs, si t'he de ser sincera, no deixen portar cap tipus de bandera. Què dius ara? M'està apretant molt, sí. Carai. M'està apretant molt amb el tema de l'estelada, que la tregui, però ja m'han advertit doncs, que aquí, si trec qualsevol símbol, em poden desqualificar, o sigui que haurem de fer alguna estratègia diferent. Alguna cosa sí que tinc preparat, sí. Quan acabis, clar. Molt bé, Núria, escolta, molta sort, n'estarem pendents. Molt bé, moltes gràcies. La Núria Picas i el Kilian Jornet, segurament dos dels millors esportistes del nostre país.